A la 50a edició de la Fira del Llibre de València presentem les primeres rondalles d'Enric Valor, un projecte editorial que ha tret al mercat Edicions del Bullent amb l'adaptació de Jordi Raül Verdú i il·lustracions d'Esperança Martínez. Benvingut als dos, Esperança, Raül, benvingut. Moltes gràcies. Les primeres rondalles d'Enric Valor, un projecte que comença ara i en 4 volums. Conta en què consistirà la col·lecció. Consistirà d'alguna manera en fer les rondalles, les primeres rondalles d'Enric Valor, fer-les més llegibles a aquests primers lectors. Anem a posar a partir d'uns 8 anys que tenen dificultat en llegir les rondalles autèntiques, perquè són massa riques, són massa barroques, massa literaturitzades per a ells, i que clar, aquestes històries, si no li les contes a un xiquet de 8-9 anys com dia, són difícils que les entengui. Això és un compromís, És un compromís molt gran d'esperar estar a l'altura de les circumstàncies, perquè Enric Valor és Enric Valor. I jo en aquest cas, com a mestre, com a escriptor, però sobretot com a mestre, com a rondallaire també, no? Però com a mestre pel fet de veure que les rondalles estan en totes les escoles pràcticament que vas, però que no es llegeixen, i d'ahir va eixir un poc la idea de fer un altre tipus d'adaptació que, vaja, amb un punt de vista no s'havia fet i que calia fer-la per donar a conèixer el que va fer Enric Valor famós, que va ser l'estiu. Ha sigut un treball dificultós? Ha sigut un treball laboriós, en el sentit de que quan comences no saps ben bé si estàs fent o bé o estàs fent o malament, perquè jo, de fet, la primera rondalla que vaig agarrar en pla experimental va ser l'Albarder de Cocentaina, una de les 5 que es publiquen en 4 volums, i que vaig fer 5 versions. I aquestes 5 versions les vaig donar a gent que jo pensava que podia donar-me una molt bona opinió al respecte, que eren crítics, mestres, professors d'universitat, fins i tot alumnes, perquè em digueren a veure quina versió semblava que era la més adient, no? I de fet van coincidir pràcticament tots en que hi havia un determinat format, nombre de pàgines, i pel que contaves tu en la història en si, que s'ajustava, diguem, a l'esperit valorià, i al mateix temps es feia molt més entenedora de llegir. Esperança, com ha sigut treballar en imatges l'univers d'Enric Valor i l'univers de Jordi Raül Verdú? L'univers de Valor, donat que nosaltres som els dos de la zona, o sigui, d'Alcoi, el tema dels paisatges ho tenim molt a la mà. En aquest sentit ha sigut un punt a favor nostre, no? I el contactar amb ell ha sigut del fet que vam treballar durant molts anys en altres projectes i han coincidit. On has tingut més dificultat a l'hora de... Home, la dificultat, el repte, el mateix. El repte estem sempre dient, és... Que sempre estem esperant, a més no n'hi ha res il·lustrat per a aquestes edats en quant a Enric Valor. I la meva il·lustració, que és més clàssica, en aquest cas jo crec que ha afavorit perquè la comprensió del xiquet en quant a la narració. Raül, quins valors transmeten les rondalles d'Enric Valor i què tenen a dir encara a xiquets i xiquetes valencians? Moltíssim. Jo crec que un dels valors més importants és la bondat de les persones, la valentia, el fet de que qualsevol persona, encara que sigui ben xicoteta, ben joveneta, pot aconseguir el somni que es proposa. I jo penso que això està en plena actualitat, en plena vigència. I sobretot són unes rondalles que d'alguna manera són molt nostres, molt del nostre paisatge, com diu ella, dels nostres elements més propers a nosaltres, i que això ajuda a que el lector es trobi identificat amb el que llegeix. Però valors jo penso que moltíssims. Això no passa de moda. No passarà. Esperança, l'Albarder de Cocentaina, la història de Miss Pollastre, es queixalés també, el dimoni fumador i el príncep desmemoriat. De totes, quina és la que més satisfeta te trobes? Tots són criatures meues, criatures de Jordi i sobretot criatures del mestre Enric Valor. Jo em quedo en l'Albarder. Em quedo en l'Albarder. Te'n quedes l'Albarder? Sí, perquè a més l'entorn és el físic nostre totalment. És el primer, de fet es va triar un poc així, aquest títol. Ha sigut la prova i jo em quedo en ese. I te'n sé una vegada. Ara tenim aquests 4 volums i aquestes 5 rondalles, però ja esteu treballant ampliant la col·lecció, Jordi? Sí, de fet la idea és cada any traure'n 4 o 5 rondalles més. Jo ja estic treballant ja en el gegant del Romaní,
que serà una de les properes rondalles que espero que continuen publicant-se fins a completar les 36. La idea és, vaja, el meu punt de vista, és triar-ne que siguin variades, és a dir, hi ha una de prínceps, una altra que parla de dimonis, una altra de rabosetes i rabosots, per fer la col·lecció, diguem, més interessant, més atractiva, però també més homogènia, penso jo, a l'hora d'anar publicant-les, perquè això és una feina per 6 o 7 anys. Mentre arriba aquesta nova tongada de rondalles, se quedem en aquests quatre primers volums. Les primeres rondalles d'Enric Valor, l'Albardet de Cocentaina, Història de mis pollastres, Els queixalers també i El príncep desmemoriats. Esperança Martínez, Jordi Raül Verdú, un plaer parlar amb vosaltres i sobretot per haver portat a la fira un any més Enric Valor. Moltíssimes gràcies a tots vosaltres. Gràcies.